Avui, amb aquests vídeos que fem, de trobar-nos sempre amb persones rellevants, perquè coneixen temes molt determinants i són importants i que a més són persones d'una gran trajectòria, en aquest cas està compleix totes aquestes condicions, a part d'una amistat de fa molts anys amb en Joan Ràfols. Joan Ràfols és president de la Cambra de Propietat Urbana de Barcelona. Economista. Economista. Ell ha sigut funcionari del Ministeri d'Obres Públiques, ha estat a Harvard, va tornar aquí, va ser president de la Cambra de Propietat Urbana, perdó, de la Cambra de Contractistes d'Obres Públiques de Catalunya, va ser director general de Vivenda de la Generalitat, en aquella època que es feien moltes coses. Després va estar una etapa molt llarga com a màxim responsable d'una promotora molt important, que per exemple va fer tot el tema de les oficines de l'aeroport a prop de l'aeroport de Barcelona, de Vèrtix. Després ens anem a trobar amb la crisi financera i immobiliària i durant aquesta etapa va ser assessor presidencial, és una manera de dir-ho, del Banc de Sabadell amb tots els temes immobiliaris i hipotecaris. El qual vol dir la gestió de tot allò. I ara, com dic, és president de la Cambra de Propietat i difícilment trobarem a Catalunya i al resto d'Espanya trobarem algú que tingui aquests coneixements globals del tema de la propietat immobiliària i a més és una persona que possiblement la Cambra de Propietat Urbana està fent un gran labor de recollir dades, d'intentar posar una mica de claritat, que aquí sembla que es tracta que tot sigui molt confús perquè no s'entengui. Llavors ens trobem amb el problema de la vivenda, que no és un problema sol català ni espanyol, és un problema global. Ara a les grans ciutats hem descobert aquest problema. Llavors, i a Catalunya tenim una sèrie de lleis una mica particulars que sembla que no faciliten, la promoció ja va per un costat, però no hi ha incentius perquè empreses facin promocions pensades en el lloguer, ni hi ha incentius, jo diria que hi ha molts desincentius perquè els particulars inverteixen. Jo volia fer una mica una valoració, com ho veus, tot això, Joan? Home, a veure, el que és cert és que el món real dels mercats ha anat al marge de la legislació que des de 2015 ha anat dictant sobretot el govern de la Generalitat, perquè han sigut mesures d'intervenció al mercat a limitar la competència i sempre a penalitzar els propietaris i a la inversió al sector. En canvi, s'ha obviat el diagnòstic principal. Per exemple, en els últims temps encara ni en parlem que hi ha especulació i que s'han de limitar els preus de mercat o els preus perquè són especulatius, s'ha d'intervindre al mercat, quan el problema és que tenim un problema bàsic de falta d'oferta d'habitatge. I si mirem dos dates exclusivament, s'entendrà perfectament. A Catalunya, del 2020 fins al 2021, mitjans de 2025, la població ha crescut en 450.000 persones i, en canvi, s'han acabat encara no 52.000 vivendes, incloses les de segona residència. Això és una desproporció que explica el que passa. Llavors, el problema d'accés a l'habitatge no és tan sols perquè hi ha gent que és pobra i no pot accedir pels seus ingressos al mercat de l'habitatge, als preus de mercat, sinó que tampoc hi ha oferta suficient per allotjar, no tenim un parc suficient d'habitatges per allotjar la població que ara a Catalunya en aquests moments ja són 8 milions i pico. I aquest és el problema bàsic. I en canvi aquesta segona realitat, com això de construir o incrementar l'oferta, que vol dir construir més, urbanitzar més sol, està mal vist perquè té un estigma ideològic i es diu que és especulatiu, llavors
no estem fent res, més aviat estem posant dificultats perquè es pugui incrementar l'oferta. I aquest és el problema bàsic que té plantejada no la política catalana, té la societat catalana que ha d'aclarir-se respecte a quins han de ser els objectius de la política d'habitatge. I, per exemple, tot el tema del 30% de... Bueno, esclar, aquí han anat fent durant aquests anys, per exemple, en matèria de sòl, la Generalitat, des del govern de la Generalitat i també d'alguna manera des del govern de l'Estat, però, per exemple, la Generalitat des del 2005 hi ha 14 normes urbanístiques que cada una el que fan és incrementar les càrregues al procés urbanitzador. I en aquell moment hem passat de tenir un 30% de reserves d'habitatges per HPO a tenir la llei que hi ha ara al Parlament és el 50% més, i d'aquest 50% del total del sòl d'un sector d'urbanització per a vivenda de protecció oficial i del qual la meitat amb lloguer, el qual complica molt la promoció. Fa inviable qualsevol urbanització de sòl, per tant no tenim oferta de sòl, que és el primer per poder construir. De fet, es diu que a Barcelona... Però és que s'obvia que quan es carrega, per exemple, que diem, posem reserves d'HPO, que sembla molt just i tal, però estem fent una transferència de renta dels compradors de l'habitatge lliure als de la vivenda d'HPO. I esclar, quan això és més enllà del que és raonable i si s'ajunta aquestes càrregues de reserves d'HPO amb unes càrregues d'urbanització dels sectors que li fem brutals, fora de tota lògica, òbviament la viabilitat de l'urbanització de sòl és negativa i per tant ningú inverteix. Però, per exemple, ara tu en una entrevista que em van fer recent amb un diari de referència, per exemple, parlàvem que a Barcelona no s'ha fet cap rehabilitació integral, no? No, bueno, és que el problema d'aquest del 30% té dos problemes. Un, legal, per tant, que és que hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que diu en sòl urbà consolidat, que vol dir la ciutat ja construïda, a l'Ajuntament de torn pot establir que hi hagi un 30%, per exemple, per vivenda de protecció oficial. Però també diu la sentència del Constitucional que si hi ha hagut reparcel·lació, equidistribució, que vol dir que aquest sòl o el propietari ha complert en totes les càrregues urbanístiques que el planejament li posava, llavors s'ha d'expropiar, o s'ha d'indemnitzar, no expropiar, s'ha d'indemnitzar. I això és el que els ajuntaments... Per això aquest tema del 30% s'ha limitat a Barcelona, amb l'Ajuntament de determinat color i amb alguns altres ajuntaments també, però 4 o 5 ajuntaments, la majoria d'ajuntaments no ho han volgut fer perquè veien el perill que llavors, si no és sessió gratuïta, ja no interessa. Joan, jo el que parteixo és que l'important és que hagi mercat, no? Si hi ha mercat i totes les manos són necessàries per crear mercat. Però, per exemple, les grans ciutats, al món, estan intentant que, per exemple, oficines es pugui, amb els llocs centrals es puguin compartir. Llavors ha provocat, llavors hi ha un altre tema. A veure, nosaltres, com a despatx, hem seguit molt tot el tema del concepte de grans tenedors, no? Ho hem estat seguint. Aquesta és una altra cosa que sorprèn molt, no? O sigui, estem desincentivant l'estalvi dirigit a la vivenda, cosa que era un estalvi molt típic abans, d'aquí a Catalunya. Això dels grans tenidors, primer és una figura que només existeix aquí. La legislació ha sortit de la legislació catalana i s'ha traspassat a Madrid via Podemos, per dir-ho així, a la legislació estatal, a la llei de vivenda. Però
a veure, els economistes parlem de que només té sentit actuar, regular, en la mesura que hi hagi algú que pugui fixar els preus, que tingui un tamany, un número determinat de vivendes que pugui tenir. I aquí hem fixat el tamany en 5 vivendes. Escolti, que... Però la meva pregunta, què volem? Que la gent inverteixi a bolsa? No, i això té 2 problemes. Que els propietaris, o sigui, en aquests moments, les famílies que tradicionalment havien invertit en lloguer, hem de recordar que als anys 50 i 60 el 90% de l'habitatge que hi havia a la ciutat era habitatge en lloguer en propietat vertical, doncs tot això, aquest patrimoni ha desaparegut. Per què? Per la llei per la congelació de lloguers del franquisme, però que venia abans del franquisme, que va durar fins al 1994. I ara tornem a fer el mateix. Posem límits al lloguer, amb la qual no hi ha... Però les famílies tradicionals que havien invertit en lloguer han sortit totes en la mesura que han pogut, a conseqüència de la congelació del franquisme. I ara, que teníem l'oportunitat de que els fondos aportessin diner nou per invertir en lloguer, els han estigmatitzat i fins a tal punt que en aquests moments tots ja s'han retirat de Catalunya, tots els grans fons, el que havien arribat a comprar, que no era tampoc massa, o s'han venut o s'han venut bàsicament a petits compradors. Tenien divisió horitzontal i han vengut a compradors. I aquesta oportunitat d'inversió, que a més també van venir aquests grans fons pel rescat. Que ens van ajudar molt en aquell moment. Que van ajudar l'economia espanyola. I molts ajuntaments van cobrar els IBIs gràcies a ells. Han cremat unes naus. Si una altra vegada ho necessitarem, aquests senyors no vindran mai més. Bueno, esperem, no?, amb una mica de sort, no?, si li posem tots una mica bona voluntat, no? Tu ets molt pessimista. A curt plaç creus que pot... No, a curt plaç, home, a veure, desgraciadament, aquí a Catalunya, primer, acostumem a fer lleis i cada vegada més intervencionistes, més penalitzadores de l'activitat privada. Han fet un règim sancionador que per publicar, no dir, deixar-te de publicar l'última renta del contracte de lloguer, et poden caure fins a 90.000 euros de multa, i si et passes de 300 euros de lloguer mitjà, fins a 900.000 euros. Escolti, que és molt més, 3 o 4 vegades el valor de la vivenda mitja de Catalunya. Escolti, això és desproporcionat. Això està publicat al butlletí oficial de la Generalitat. Jo ara ve molt pessimista, perquè jo sempre t'havia vist molt optimista, no? Bueno, els disbarats són de gran calado, que es diu en castellà. Però, per acabar, el que és ben cert és que, igual que aquestes lleis han estat dictades per mesura a través de medida o de mesures urgents i al·legant l'emergència habitacional, és d'esperar que algun dia, o sigui, no hi ha més remei que moltes d'elles tirar-les enrere i centrar tots els esforços en incrementar l'oferta. Que hagi més mercat. Incrementar l'oferta en un context de mercat normalitzat, que en aquests moments, per exemple, es diu hem d'intervindre al mercat perquè no funciona, però el mercat s'ha d'intervindre per treure-li precisament aquells elements que fa que no funcioni correctament, no per agreujar-los, que és el que estem fent en aquest moment. Perdó, si et sembla, jo el que et sap una mica greu és que hem viscut una època d'exuberància financera, que hi ha capital i hi ha ganes, i hi ha una part d'aquest tema que juga especulatiu, però hi ha una part important que vol inversions, i realment el que tenim que crear incentius perquè hi hagi mercat. I que hi hagi mercat, i a més que en aquests moments hi ha una necessitat òbvia d'habitatge. Quan es parla de problemes d'habitatge, és a Catalunya, o sigui, en aquests moments,
Els últims estudis de l'INE, de demografia, mostren que el 60% del creixement de la població, que és important, ara ja són 49 milions el conjunt estatal d'Espanya, d'aquests són Catalunya, Madrid i València. Això és el 60% del creixement de la població. I és on, a les grans ciutats, és on hi ha el gran problema de vivenda, no a Castella, a moltes zones del país, capitals de província, que tenen creixements negatius de població. I preus molt baixos, a més. I preus baixos, o sigui, inclús dintre de Catalunya, els preus són molt diferents, els de Barcelona que els de Lleida, tant en compra-venta com en lloguer. I això, clar, jo no havia vist mai que es parli de fer un pla d'habitatge, com ara està parlant des del govern de l'Estat, un programa d'habitatge pels propers anys, sense haver un estudi lloc de necessitats d'habitatge, perquè on tenim els grans fluxos migratoris és a Catalunya, València i Madrid, no el resta, potser alguna ciutat, Màlaga... I Mallorca té un altre problema diferent. És un altre diferent, però en tot cas, clar, no hi ha hagut aquest... Escolta, Joan, jo crec que el que preteníem era tenir una visió global i jo, com a conec el que estàs fent, o sigui, la cosa que està fent la Càmera de Propietat és donar dades, no? És a dir, un debat d'aquestes característiques... Sí, podeu citar la web que tenim totes les publicacions... Ara posarem la web i jo crec que precisament les coses... Tenim les publicacions, nosaltres anem publicant tot, inclús les pericials que han fet a nivell econòmic, per exemple, sobre l'índex de lloguer, que em sembla que te'l vaig enviar, totes estan publicades a la web, perquè intentem donar una base econòmica, una anàlisi econòmica. Per això te l'estic dient, que un programa d'aquestes característiques, una labor que estàs fent amb la teva presidència, la Càmera de Propietat, és això, posar dades sobre la taula, no? I perquè hi hagi un debat. Això intentem. Bueno, doncs jo sé que ho fas. Almenys jo l'única és la referència que jo tinc d'aquest tema. Doncs moltes gràcies, Joan.